Sancho, el Sancho Baix també. Tenim el senyor Brauli Navarro. També una part molt important que aquí dalt no es veu, però que fan una feina prou interessant. I perquè vostès puguin gaudir d'aquesta festa, avui a la nit a la taula de so tenim el senyor Òscar Montner. El jefe de muntatge que deu estar per aquí, el senyor Josep Rubio. També tenim el muntatge la Tània, el Santi i a les llums tenim el Xavi Prior. Gràcies, bona nit, gràcies per ballar amb l'Anònima Orquestra. Benvinguts, som-hi! Comencem amb aquesta salseta bona, un tema...